ho sabeu, vull que el dia sigui net i clar, que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cant, que tinguis sort i que trobis el que t'ha mancat en mi. Si em dius et vull, que el sol faci el dia molt més llarg i així riuar tens el temps d'un rellotge aturat, que tinguem sort, que trobem tot el que ens va mancar ahir. I així pren tot el fruit que pugui donar el camí que a poc escrius per demà. Cada mà m'encara el fruit de cada pas. Per això, malgrat la boira, cal caminar. Aquest any el que celebrem és el 31è aniversari de la Fira de Sant Martirià després de la seva restauració. Una fira que té una antiguitat de més de 800 anys i per tant el que com es pot veure, no, darrere meu, doncs hi ha una gran quantitat de gent en aquesta fira morfològica que és la que ve dels seus orígens i hem afegit el Fira Estanya dintre el pavelló i també a la Fira Artesanal i a la Fira del Dibuix. Esperem doncs, que cada any, amb les noves incorporacions de novetats que es van introduint cada any, doncs, anem satisfent i anem millorant doncs, la quota de públic i, per tant, en aquest sentit, des de l'Ajuntament doncs, hi aportem tot l'esforç necessari juntament i treballem conjuntament amb l'Associació de la Fira per tal doncs, de poder portar a terme una fira doncs, tan emblemàtica i tan esperada i bonica com és la Fira de Sant Martirià i amb un ressò, doncs, la veritat és que molt esperat i molt desitjat per part de tota la gent de Banyoles i de la nostra comarca. Per això, malgrat la boira, cal caminar.